El dissabte 18 de maig, a les 7 de la tarda, es durà a terme la primera actuació de l'obra Sister Act. Aquesta actuació estarà acompanyada de dos passes més el diumenge 19, a les 5 i a les 8 de la tarda. Txell Ulldemolins, regidora de Cultura, estava molt contenta, ja que Alcanar seran els primers en poder gaudir d'aquesta obra en l'àmbit nacional, i afegia que aquestes actuacions entren dintre de la programació de les festes de Sant Isidre. Finalment, invitava a tothom a venir i a gaudir de l'actuació. Com sabeu, Alcanar, estem a portes de les festes de maig, les festes a Sant Isidre, i dins de la programació que tenim ja a peu de carrer, ja treta al carrer, ens trobem en el que és l'estrena del musical a nivell de país de Sister Act, de la mà de Farsa Teatre. Per a nosaltres és un goig poder tindre aquí al Teatre Auditori José Antonio Valls Subirats d'Alcanar aquesta estrena, i més dins de les festes de maig. Seran tres passes, tot un cap de setmana, i per part meva invitar a tothom de la comarca que vinguin i que ens acompanyin i que puguen gaudir d'aquest musical tan celestial. Carles dels Horts, codirector de la Farsa Companyia, estava entusiasmat en poder dur a terme aquestes actuacions en un auditori pràcticament nou, i remarcava que és l'obra més gran feta fins a la data a càrrec de la companyia. També informava sobre els horaris, els preus i on es podien adquirir les entrades. És per a nosaltres un gran plaer perquè és un teatre fa pràcticament poquet que es va estrenar en el que és una infraestructura increïble, molt, molt moderna, i que això es permetís a la Farsa Companyia tindre un gran muntatge escenogràfic de les produccions que hem fet fins a la data. És el muntatge que portem més gran, portem tres telos mecanitzats, i per a nosaltres és un gran plaer poder estar en aquest teatre. Tindrem, com bé ha dit la regidora, el cap de setmana del 18 i 19 de maig, durant les festes d'ací d'Alcanar. Tindrem tres passes, el primer passe serà el dissabte 18 a les 7 de la tarda, i després tindrem dos passes el diumenge 19 a les 5 de la tarda i a les 8 de la nit. El preu de les entrades són a 12 euros, és un espectacle per a tots els públics, es poden adquirir a través de la nostra pàgina web www.lafarsacompanyia.com, així com de la web també d'ací del Teatre Auditori d'Alcanar, i de manera presencial els dimecres i dijous de matí ací al mateix Teatre Auditori. Format és comèdia musical, té una duració aproximada d'uns 100 minuts, estem parlant d'una hora i 40-45 minuts aproximadament, és tot seguit, i com bé he dit, és musical i totes les veus que s'escoltaran és totalment 100% en directe. Serà espectacular, així que convidem a tots que vinguin a disfrutar d'aquest musical. També remarca que són 19 els artistes que n'hi ha damunt de l'escenari, i en total en la companyia 24 persones les que faran possible aquesta estrena. Lisi Prats, directora musical i actriu, ens transmetia l'alegria i el dinamisme de l'obra i agraïa a la companyia La Farsa per l'oportunitat. Finalment, acabava invitant a tothom a veure l'obra. Estic molt contenta de poder executar aquest personatge, perquè encara que és una història fictícia, em representa en la vida real. Dolores Van Cartier és una dona forta i alhora és còmica i alhora és marxosa. I estic molt feliç, agraïda a la vida, a la companyia La Farsa, per haver-me donat aquesta oportunitat, i no vos defraudarem, segur. Pues esperem a tots. Gràcies.